scenarios. But like every problem, we found a solution. And our solution was rooftops, creating. So that's why we decided to focus on trying to make our neighborhood more green. They are movable, they are practical, and affordable. Which is a very remote city from Barcelona, and apparently becoming in contact to create a project is a very originally planned to be talking about the details in our project, but after all, we spent about. It has been really a great pleasure for us to join this worldwide competition, and also they gave me an unforgettable. At the Logo Academy, but the other Barcelona schools taking part were also acknowledged and were awarded prizes too. To make some remarks on what has already been said. First of all, I would like also, as institutional representation, to express my gratitude. I encourage you to keep working, thinking, and contributing with ideas, attitudes, and action so that we have a more sustainable and a greener world. Thank you very much for your work, and thank you everyone for coming here. Bueno, nosaltres ens vam proposar fer el projecte perquè a la nostra escola, gràcies a la nostra professora que veia que teníem un bastant bon nivell d'anglès, va veure que nosaltres podríem anar més enllà que unes classes normals i corrents amb llibres de textos i tot això, i ens va proposar fer un projecte. De bones a primeres ens va cridar moltíssim l'atenció i des del principi ho vam agafar amb els braços oberts i vam començar a treballar. Ens vam posar en contacte amb ells també, amb Hong Kong, i a poc anàvem avançant i molt bé. Vam fer enquestes per entendre què és el que prioritzaven més i ens van sortir àrees verdes i per això vam dissenyar una proposta per introduir àrees verdes a Barcelona. I vam col·laborar amb els de Hong Kong per trobar una idea que es pogués aplicar a les dues ciutats i això va ser els horts urbans a les terrasses. Posem jardins a les terrasses perquè així, doncs, a part d'embellir la ciutat, de fer-la més verda, doncs també es promou l'ajuda entre els veïns per cuidar aquest hort urbà i es millora la... Doncs, diguéssim, cadascú aporta el seu granet de sorra per ajudar la ciutat.